Bon dia, per acabar la làmina hem de completar les dades que podem tenir sempre fixes. Anem a recuperar la làmina i començar a escriure totes aquestes dades. Anem a fitxer, obre, recordem que el teníem a dins de la carpeta documents, a dins de documents havíem fet LibreCAD i el nostre nom i aquí tenim la làmina. Molt bé. Hem d'agafar i podem fer una ampliació per veure millor aquesta part de les dades. Visualitza, zoom finestra i ampliem aquesta zona que és la que utilitzarem. Aquí, si ens fixem en el caixetí, s'ha d'escriure la nota, la data, el curs, el nom i aquí podem posar el nom del nostre institut. La resta de dades ho deixarem en blanc, excepte el curs que fem i el nostre nom, que serà sempre el mateix. Comencem. Per fer, tenim aquí l'eina de l'escriptura. Hem de posar una alçada de 3 mil·límetres. La nostra alçada del text petit serà de 3 mil·límetres i aquí escriurem el text. Per exemple, nota és el primer. Diem OK i fixem-nos que la tenim aquí, que l'arrosseguem amb el nostre cursor. Hem de desfixar si tenim fixat algun dels punts de referència, perquè si no ens aniria col·locant el text en el lloc que tenim de referència, el desactivem i el posem aproximadament centrat en aquí, que és on va la nostra nota. D'acord? Després el continuem, fem escape, perquè ja no volem posar una altra vegada la nota, ara la data i el curs. Bé, doncs repetim l'operació. Cliquem les lletres, fixem-nos que l'alçada és 3, hem de posar la data, per posar la data li diem OK, tornem a arrossegar, aproximadament centrat i a la mateixa alçada que teníem l'altre element i escrivim la data. Escape per sortir, ara hem d'escriure el curs, alçada 3, posem curs, diem OK i tornem a fer la mateixa operació. Posem més o menys al mig, fixem-nos a la mateixa alçada, amb les referències ens podem orientar i cliquem al curs. Seguim, cliquem i ara hem d'escriure el nom i cognoms. Diem OK, desplacem i el posem centrat aproximadament al mig. Prenem escape i ara podem posar el nostre curs i el nostre nom, que serà sempre igual. Per tant, escriurem aquí el curs, segon ESO, el grup que sigui, diem OK, es desplacen aquí i posem aquí mig. Fem escape, ara es posarem el nostre nom i cognoms. Escrivim el nom i el cognoms, OK, i ho posem aquí aproximadament a la mateixa alçada i centrat. I per últim ens cal el nom del nostre institut. Per tant, clicarem una altra vegada la lletra. Ara l'alçada la posarem una mica més gran, per exemple 6 d'alçada, i aquí escriurem el nom del nostre institut. Per exemple, el nostre és INS Ramon Ro, i a sota deixem 4 espais i OK, fixem que el portem aquí arrossegat, cliquem centrat, fem un clic, escape i desem la nostra làmina, que ja tindrem preparada per utilitzar en les següents imatges o dibuixos.